así lo pones por la tele también. De Televisión Española, pásaselo. Ponlo. Responsable de Televisión Española, ¿cómo estás? Saludos. Quina bé, quina categoria. Plaça dels Carros, des de la comissaria de la policia espanyola hem vist com sortien estan ara mateix davant d'aquest col·legi electoral, a punt per entrar. Sí, bueno, en el momento está la gente en la puerta y... Però jo estic preocupat per la meva dona. Que te callis. Y yo. Fes-me la foto. Home, aquesta situació posa nerviosa a qualsevol. A vosaltres no us deixen entrar, no? ¡Esta es la sola democracia! Corredor de les noies aquestes, però sí. ¿Cómo le parece? Ya no vienen todos. Ens estem aguantant tots perquè hi ha gent tampoc és que si vostè nerviosos ¡Ya! ¡Subí el coche! Hombre,